Estudiants i jubilats ballant alhora al camp de futbol del Carmel. Era una de les parades de la caminada intergeneracional que s'ha dut a terme a l'entorn dels jardins de Juan Ponce. Ballar al camp de futbol del Carmel m'ha agradat molt perquè la música està molt xula. Hem caminat molt, hem fet un ball, estiraments i hem estirat les cames. Ja es coneixien d'abans. Els alumnes de 5è de primària de 4 escoles del barri havien preparat una activitat prèvia per a les persones grans, una classe de gimnàstica adaptada a les seves possibilitats. Que puguin fer esport amb la tercera edat, amb gent de la tercera edat, i després també ells es senten com organitzadors d'una activitat. Avui era el torn dels més grans. Eren ells qui guiaven els petits. Participen en els grups d'exercici físic que gestiona el Pla Comunitari del barri. Ens aporta conversar entre nosaltres, ens aporta que ens trobem més àgils, millor. Sobre todo la gente mayor sale de su casa, que es muy importante, ¿vale? Si no, estaría en su casa metida y la verdad es que no conviene. En això treballen diversos serveis municipals i entitats de la zona. L'objectiu, fomentar els hàbits de vida saludables entre col·lectius com els joves i la gent gran. Al fer-ho amb els nanos, també transmetem, penso, aquests valors que té la gent gran de tenir hàbits de vida saludable. Han clos la trobada amb una fotografia que servirà per recordar un dia divertit i diferent.